Un aro com aquest és el que va donar el campionat del món a la nostra convidada. Es diu Maria Teresa Fuster Amades, coneguda com Vito. Ella és tarragonina, dona solidària i, a més, una gran gimnasta de rítmica. Avui recorrem la seva vida sobre rodes i ho fem amb un Lexus UX 250. Som-hi! Hola, Vito. Molt bon dia, guapa. Hem vingut a casa teva ara, temporalment, unes hores al dia. Estàs aquí al Club Gimnàstic de Tarragona perquè fas una cosa molt xula, que és voluntariat, no? Que xulo, eh? Sí, vaig començar amb el voluntariat i, com sóc una persona una mica emprenedora, doncs ja he agafat altres parcel·les aquí. Accions socials, no? Molt bé. Acció social que fem des del club. Club i SAT, parlem de Gimnàstic de Tarragona com a concepte. Faig coses per la SAT i coses pel club. Uh-huh. Com no, l'origen del nostre club, i treballo per les dues. Ara estem davant, estem davant del que és el camp de futbol, però si fem la volteta, girem, darrere al costat tenim el pavelló, que és on la Vito Fuster va entrenar anys i anys, i on, jo ho deia abans, la presentació, on vas formar-te com a gran gimnasta, aquí el tenim davant, i campiona del món. Que quan mires això, què passa pel teu cap? Bueno, he de reconèixer que jo ojalà hagués entrenat aquí, sí, perquè just es va acabar el pavelló quan jo havia deixat la rítmica, però bueno, va ser un impuls haver estat jo, pues, una gimnasta una mica reconeguda perquè es pogués fer al pavelló. I bueno, jo pràcticament vinc cada dia jo aquí, perquè la meva filla fa rítmica i estic molt vinculada a la secció de rítmica. I m'encanta, perquè m'agrada venir, veure les nenes, ja siguin les de competició com les d'iniciació. Jo disfruto, jo soc professora d'educació física i aquesta, bueno, aquesta vinculació amb els nens, amb els esportistes, tota aquella teoria que aprenem a la universitat, dels valors i tot això, doncs sí que m'agrada intentar posar el meu granet de sorra per fer-ho. Tu dius que tens aquí la teva filla, però jo estic segura, coneixent-te, Vito, que encara que no tinguessis cap filla, hi passaries igual, perquè la teva passió i el que sabem que costa aquest món de la rítmica, de moltes hores d'entrenament, sempre un cop d'ull, un cop de mà, una ajuda, segur que ho faries, no? Sí, sí, suposo que sí, però ara el meu lligam, de fet, al portar-la, doncs ja em quedo moltes tardes i ja condemna mi per el que faig. Jo sóc molt futbolera, vull dir que no tinc res en contra del futbol, però sí que em dol que moltes vegades, doncs, un equip no pugui pujar de categoria perquè no hi ha diners, i en canvi el futbol, que jo crec que en rep molt d'altres bandes, sí tingui aquests diners, no? Aquestes coses són les que em creen una mica aquesta injustícia. O que el món de la rítmica, sí, i ho sé ben cert, les nenes que van tot l'any per amunt i per avall s'hagin de pagar els propis mallots, els propis desplaçaments, i sent campiones de Catalunya i de vegades d'Espanya, sí, no? Sí, sí, això és el any que em sap greu. Sí, aquest any un equip del Nàstic, aquest, sí, campió de la Copa de la Reina, és una fita importantíssima i molt difícil. Però és, no és en si el problema del futbol, sinó és el problema de la societat, que el que posa els diners el posa per futbol perquè té més visualització, perquè possiblement no va més enllà i no creu en el que pot potenciar un altre tipus d'esport i el benefici que li pot donar. I així és. Però bueno, siguem optimistes, que jo ho sóc molt, i a poc a poc anirem millorant. I a poc a poc hi bona lletra. Escolta, la teva filla com es diu? Rosa. Rosa. La Rosa com viu que la seva mare hagi estat una supercampiona a nivell de rítmica? És un referent, és un mirall, tu l'ajudes? De vegades pensa, hòstia, mama, jo no arribaré, no sé, és petitet, sí, encara, sí, no? Sí, bueno, ja té 12 anys, 12. I és molt conscient. Molt bé. I a mi m'ensenya molt i m'encanta. Bueno, té que un caràcter molt bo, i ella sap que arribar a ser campiona del món ara és molt, molt complicat, més, jo crec que més complicat que quan jo era gimnasta, però en cap moment penso que s'hagi sentit agobiada, que ets igual que la mama, jo sempre li faig, ui, la Rosa té molt més qualitats que jo, perquè realment ella físicament no té les mateixes aptituds que podria tenir jo, sí, però és molt treballadora i jo és el que sempre li potencio, no? Tu canviaries alguna cosa del món de la rítmica? Hi ha alguna cosa que creus que es podria modificar? Mira, del que es podia canviar, bueno, podia canviar, no, és molt difícil de canviar, però és un dels grans problemes de la rítmica i dels esports subjectius, és les puntuacions. Ara hi ha hagut l'últim campionat del món i hi ha hagut molta polèmica perquè sempre guanyen les russes, i és veritat.
i les russes fallen i continuen quedant primeres i s'està desvirtuant una mica l'esport perquè els, no, inclús plantejaven de fer boicot als altres països, de dir prou, ens plantem si no hi ha una renovació del codi o de l'estructura de la Federació Internacional. Però és molt difícil, a mi em consta, jo he sigut jutge i la persona que s'asseu allà has de pensar que és honesta i que ho fa el millor possible. És molt difícil jutjar un exercici de rítmica, cada vegada es fan més dificultats, sigui al nivell que sigui, i com tot en aquesta vida, doncs has de pensar que la persona que està a la taula ho fa el millor possible. Ja, és com l'àrbitre de futbol, no? Sí. Igual no ho ha vist, no? Igual quan no ho ha ho vist, no? Molt clar. Sí, ja. I amb rítmica doncs, els detalls encara no hi ha, són molt més... Hi ha molta més velocitat d'execució d'exercicis un darrere l'altre i és molt complicat. Però vaja, també comentaves el tema del pes, ara això també ha canviat molt. Si veus una competició de rítmica, ja no són aquelles gimnastes tan primes que ja, eren de la meva època, són dones. Ara es competeix, trobar una gimnasta de 22-23 anys és algo normal. A la meva època jo em vaig retirar amb 18 i era de les més grans. I ara, doncs, les federacions també han adaptat sí, les carreres de les esportistes perquè puguin estudiar i poder adaptar. Bueno, doncs, són millores que sí que s'han fet i això és molt positiu per l'esport. Parlaves de Tarragona, tu ets tarragonina, pregonera l'any passat a Santa Tecla, que suposo que això deu posar molt nerviós, però deu ser molt xulo, no? Quan tota una ciutat està pendent del què diràs i com ho faràs i amb la il·lusió. I tu sempre vinculada. Suposo que has pogut marxar o has hagut de marxar i venir o podries viure a Barcelona, però tu aquí, eh? Sí. Bueno, fa una careta d'així. Sí, clar, Tarragona... jo he tingut la sort també de sortir, perquè sí. És important, crec que... I és necessari sortir, no? Bueno, quan entrenava vivia a Madrid, després també vaig viure a Madrid fa un parell, 3 o 4 anys, Santander... Bueno, m'he anat movent, no? Però... I just ahir, mira, ho parlàvem, no? És que com Tarragona, no és que ho diguem els de Tarragona, però és que com Tarragona hi ha molt pocs llocs que es pugui viure, no? I som molt privilegiats, ja ho sabem. Jo crec que ella diu, no, és que no ho valorem. Sí, jo crec que el 99% de la gent de Tarragona... El que passa que el tarragoní som d'una manera que ens agrada més dir les coses dolentes que bones, eh? Som més, ai, això per què ho hem fet? Ara això no sé què. Espera't un moment, anem a mirar, no? Jo sempre comento el cas de la passarel·la que vam fer al port. Quanta gent la va criticar i dius, però si està la mar de bé, és amples, bonic. No ens ha costat un duro, vull dir. Però d'entrada ja som així, no? I fa una mica de ràbia que siguem d'aquesta manera. Sí, tenim aquest tarannà total, no? No, els jocs, no? Que ara anirem cap a l'anella. Cap a l'anella. La gent, sense saber, hi ha la crítica, la crítica, no? Saps? Mira una mica més enllà, mira, no? Evidentment que es van fer coses malament, però criticar per criticar és tan gratuït i tan... No, jo recordo simple. Preguntar a gent, però tu què has anat a veure? No he anat a veure res. Llavors no tens cap dret a criticar. Si has anat i no has vist bé la pista, la piscina, la competició... Va, perfecte, pots fer una crítica constructiva, mai destructiva, però si ni t'has molestat anar, que, si no has vist l'anella, què estàs parlant? Sí, això no? Un mamotreto allà que no servirà de res. Però, saps, aquesta cosa, no? Sí. I com deies, no? D'haver fet el pregó, pues, va ser una passada, no? Que jo guai. Tampoc era conscient de la transcendència de la magnitud que tenia, que la magnitud que... Les dues setmanes abans, bueno, jo em sentia com, jo què sé, com Michael Jackson, tothom em preguntava entrevistes aquí, cap allà, i jo deia, Déu meu, amb què, no? Quina pressió, no? I després, jo que sóc bastant tranquil·la, he de dir que em vaig posar molt nerviosa, estava nerviosa, feia molta calor, de cop no veia les lletres, jo m'ho havia estudiat i ho sabia, però necessitava veure el guió i de cop dic, mare Déu, si no veig les lletres, no? Va ser un moment, però bueno, molt emotiu i el que bueno, doncs agraeixo haver pogut. Quan el preparaves, què volies destacar? Què volies que la gent sabés de la Vito Fuster per qui no et coneix o què volies transmetre, Vito? Jo el que volia transmetre era... per què estava jo allí i a la gent que es mereixia igual o jo estar en aquell moment, no? Era un reconeixement pues, des de petita, des de l'escola, des de tothom que he anat coneixent i que m'he anat trobant a la vida i que ha marcat el meu camí, doncs fer-li un petit homenatge que era el que... No? Perquè al final jo sóc privilegiada, jo sempre ho dic. Sí. Jo he tingut sort. I ella, no, és que la gent... No, jo he tingut sort. Potser l'he buscada, però jo he tingut sort. És veritat. Parlàvem de la solidaritat de la Vito Fuster, de tot el que fa doncs, aquestes accions solidàries tan xules al Nàstic. Et diré dos noms, Álvaro i Rubén. O Rubén i Álvaro, perquè no sé qui dir davant. Els capitans, el Genuine.
que somrius, perquè sí. Jo quan els veig és com si m'hagués tocat la loteria. Quan els trobo pel carrer penso, ai, que bé. Com són? Qui són per tu? Doncs, bueno, amb l'Àlvaro no tinc tant... Bueno, evidentment tinc vinculació sí. perquè és el capità de Nàstic Genuin, però el meu company de feina, que diem nosaltres, sí. l'equipo, és el Rubén. Jo treballo al Nàstic i ell, a través del projecte d'inclusió... Perdona, l'Anella per aquí, no? Sí, l'Anella per aquí, sí. per aquí, perfecte. El projecte d'inclusió laboral que sí. fa el Nàstic, que té en plantilla tres persones amb discapacitat intel·lectual, una és el Rubén, l'altra és el Christian sí. i l'altra és el Marcos, que ell treballa en manteniment a les instal·lacions del Nàstic. Doncs ells estan, formen part de la plantilla del club. El dia a dia jo tinc molta més vinculació amb el Rubén, perquè amb ell fem xerrades per centres educatius, expliquem els valors del Nàstic Genuin. Que bé. Una activitat que la vam iniciar l'any passat, que els dos va ser quan ens vam incorporar, i que cada cop hem anat millorant, i que no deixa a ningú amb impacte, no? Perquè, bueno, jo xerro i puc explicar la meva vida, que sigo campiona del món, i els nens, bueno, sí, però bé. Però quan el Rubén obre la boca i els explica que jo he ido a un colegio inclusivo, sí, sí. que mis padres, agradezco a mis padres el esfuerzo que han hecho, que tengo hasta la ESO para he trabajado en Buenaventura, con aquella naturalidad que el sueño mío de pequeño era ser jugador del Nàstic i ho he aconseguido, no? Amb les seves... I és meravellós, no? Jo, ostres, m'aporta moltíssim i he fet coses a la vida i ara, no? Pues també sóc afortunada, com deia abans, de que la vida m'hagi portat, no? Casualment a treballar al Nàstic i a tenir aquesta vinculació amb el Rubén, no? De fet, he apagat el mòbil perquè possiblement si fa una estona que no m'ha vist, em trucarà a Vito. ¿Dónde está la Vito? ¿Dónde te has metido? A mi el que m'agrada quan parlem de voluntariat, sigui en aquest cas, per exemple, amb el Genuin, amb la Lliga, sigui amb l'Open Arms, sigui amb Medicons Sin Fronteres, el que sigui és que vivim en un món molt més humà del que a vegades sembla, no? Que tot això fa que siguem més amics, que la gent tingui més coses, que gent no es mori cada dia, no? Tot i que segueixen morint, sí. i falta molta feina a fer. Però, ostres, quan fas així, veus que 300 xavals se t'aplanten per ser sí. voluntaris a canvi de res, més que d'una experiència sí. pròpia, sense saber com pot sí. anar, ostres, és molt guai, no, això? Sí. És el que fa el món bonic. Els voluntaris és, bueno, la meva perdició, per dir-ho d'alguna manera, no? Són gent que mostren, bueno, que es mereixen el meu respecte, però perquè donen, el millor d'ells és el temps, no? Tu pots donar diners i guanyar-ne més i ja els tornes a tenir, però el temps, sempre ho dic, no? El temps passa i és algo que no pots recuperar. Tenim al Nàstic un equip de voluntaris, al marge d'aquests del Genuin, tenim un equip de voluntaris de més de 50 persones que ens donen suport a cada partit del diumenge del Nàstic. Si tu esteu, fixeu, sí, sí, sí. ja hi ha, pues, 25 ens estan donant suport a canvi de res, perquè és que no poden ni veure el partit, perquè es queden allà al torn, ajuden la comunicació, sí. fan... I estan allà amb un somriure, i això penses, ostres, no? quina gent... Al final és un win-win, perquè per ells també és... I tant, els omple el seu temps, formen part d'un grup, i és una experiència molt bona. Doncs mira, aquí estem, a l'Anella Mediterrània, que ens ha portat la Vito Fuster. Gràcies per explicar una mica la teva vida sobre rodes, tot i que hi ha molts moments que ens hem perdut, però bueno, ja en farem un altre. I per sempre la teva amabilitat, accessibilitat i normalitat, sent una campiona del món, que la tinc aquí al costadet. Vito, gràcies. Gràcies a vosaltres per encara recordar-vos de les viejas glòries. Home, ni viejas ni res, glòries, això sí. Gràcies, Vito. Molt bé, gràcies a vosaltres.